Els llaços contaminen, els llaços contaminen. Estem traient uns llaços grocs, no? Els llaços contaminen. Sí, home, pica. Molt bé. Estàs traient uns llaços grocs? Sí, no ho veus. Els llaços contaminen. Doncs vinga, seguiu. Que us toquin pel sac. Bueno, i a vostè. Catalunya és Espanya. Catalunya és Espanya. Qui més n'és pobrós de treure els llaços grocs? Vamos, aquí anem, aquí, gràcies. Qui collons té pobrós de treure? Contaminen els llaços. Els llaços contaminen. Que els llaços contaminen, que no ho veu? No, l'estic gravant. No me filmis. No l'estic gravant. Dic que els llaços contaminen. De què? Bonificació. Aquest no m'agona la mà, aquest de la cadira. No, nosaltres ho fem voluntaris, perquè el plàstic va al mar. El plàstic va al mar i és una pena. Tu treus... Vostè treu els llaços grocs? Sí, jo li he donat la mà perquè hem de fer... Hem de fer concòrdia. Molt bé. Estic fart que els arbres d'aquí... Jo vaig posar en el Facebook fa un any. Mur de gas de merda. Què passa que hi hagi hepatitis en els... Ui, tothom se'n va atacar a sobre. La hepatitis que hi ha en els arbres de Sant Feliu no me gusta. Soy un gran defensor de la llengua catalana. No, Patxa, no, som espanyols, igual que tu, no t'equivoquis. No t'equivoquis, Catalunya és de la merda, tu. No fa falta insultar, Catalunya és Espanya, punt. Anem a la cantonada, tu i jo. Però és que van al mar, independent. Anem a la cantonada. Però és que van al mar, independent, la teva idea, al bot, allà, hòstia. Si algú és independentista, és en el cor, no res en aquí, maricones. L'espai aquí, que tens per anar a la cantonada no sé què. Aneu a la merda! Sí, sí, ja estic. El passeig és català! Sí, no, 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 no. Perdem el canvi, ja està. Atxes! Franquistes! Merdosos! Merdosos! Has de dormir, borratxo! Xavi! Ja està, ja està. Ei, Xavi! Les idees a les urnes! Les idees a les urnes! I el plàstic a casa! El plàstic a casa. A veure, nosaltres el deixem. No, però que ens apreu. Fiu-me, que li farem bullying. Ara sí que l'estic filmant, ara què passa? Ara que ens està amenaçant, ara que ens està insultant tota l'estona, ara sí. Ara sí, que és maco. Des de luego l'educació no és el millor que teniu, eh? En aquest país. Els que voleu la independència. Esteu en un país estranger. No, perdona, jo soc catalana i estic a Catalunya, Espanya. T'agradi o no t'agradi. Hijo de puta, mira, no toques.